El 8è Festival Internacional de Música Vila de Santanyí conclou avui amb l'actuació del reconegut organista Andrés C.A. Galán. Interpreta peces barroques de compositors com Domenico Scarlatti o Johann Sebastian Bach, amb un programa preparat específicament per l'orgue d'aquesta parròquia. L'instrument és conegut internacionalment i és un orgull pel poble. Per això és habitual que cada any aquest festival acabi amb un recital d'orgue. En aquesta edició, la crisi sanitària ha obligat a fer manco concerts i amb una cabuda reduïda.